La coberta ens garanteix l'estanquitat a l'aigua de pluja en els edificis, però també té una altra missió molt important com a envolupant, i és que ens ha de protegir dels guanys o pèrdues de calor. Aquest és el tema que tractarem a continuació. Un bon aïllament millora el comportament tèrmic de la coberta i sovint també n'incrementa la seva durabilitat. En el cas d'una coberta invertida, per exemple, si l'aïllament és correcte, protegirà la làmina d'impermeabilització i tota la part resistent, perquè minimitza l'oscil·lació tèrmica d'aquests elements i les possibles agressions d'agents externs. Aïllar per la part exterior o la interior comporta diferents avantatges i inconvenients. Els principals avantatges d'aïllar per l'exterior seran que tindrem una millor protecció dels altres elements que composen la coberta, aprofitarem millor la inèrcia tèrmica, reduirem el risc de condensacions i, en determinats casos, ens permetrà eliminar millor els ponts tèrmics. Els avantatges d'aïllar per l'interior són que tindrem una execució d'obra més senzilla i econòmica i, en altres casos, ens permetrà eliminar millor els ponts tèrmics. Si la coberta és ventilada, no tindria cap sentit aïllar-la per l'exterior, a no ser que decidim eliminar aquesta ventilació. Aquest cas es dona sovint quan es vol fer un espai sota coberta que sigui habitable o també en cobertes a la catalana. En el cas de cobertes ventilades, aquí tradicionalment ens podem trobar amb una coberta plana a la catalana, amb embenets de sostre mort, o una coberta inclinada amb algun fals sostre de biguetes o també embenets. Aquí, per respectar la ventilació existent, és important que col·loquem l'aïllament a sota d'aquesta cambra ventilada i mantenir aquesta ventilació natural. El més habitual és col·locar borra o aïllament amb manta, és a dir, uns tipus d'aïllament molt flonjos que permeten agafar molt bé les irregularitats d'aquesta coberta, no deixar espais on pugui circular l'aire, cosa que invalidaria el paper d'aquest aïllament. En cas d'embenets de sostre mort, ens podem trobar que amb aquest sistema no estem evitant els ponts tèrmics. Es pot decidir, per evitar qualsevol problema, aïllar per la cara interior, fent un trasdosat o utilitzant un plafó sàndwich que pugui quedar vist. A la Floresta hi trobem la Casa Lima, creada pel despatx Sabater i Associats. Aquesta casa es va presentar a Construmat i després ha passat un any a la Universitat La Salle per monitoritzar el seu funcionament en detall. Ara s'està convertint en un habitatge real i s'hi ha afegit una planta semisoterrani que tindrà funció de despatx. Estem damunt d'un dels dos mòduls originaris del projecte Lima, aquell d'allà és l'altre, i en aquest mòdul, probablement per problemes d'instal·lació de correcuita, per construir-lo per Construmat o pel que fos, va haver-hi problemes de filtracions a la coberta. S'ha col·locat una capa gruixuda d'aïllament de llana de roca amb un entramat de fusta i ara està en la fase de col·locar la impermeabilització. Damunt aniran la resta de capes de drenatge per acabar amb una coberta jardinada exactament igual que l'original. En aquesta coberta s'han col·locat 18 centímetres d'aïllament i per evitar ponts tèrmics s'ha col·locat com un doble entramat de fusta com a suport, amb un entramat en una direcció, amb l'aïllament entremig de la fusta i l'entramat en una direcció perpendicular. Així s'aconsegueix que tota la coberta tingui un aïllament uniforme. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar molts materials que poden ser adequats per l'aïllament de cobertes. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.